És difícil fer-se la idea de coses que no hem experimentat. Es diria que és impossible, per molt que ho intentem. Si mai ens hem menjat una mandarina ni l'hem tinguda a la mà, no podem saber el tacte de la seva pell, ni el so de quan es pela, ni de la textura del grill quan es mossega, ni del sabor del suc en contacte amb la llengua, ni de l'olor que ens queda a les mans. I al costat d'aquesta idea també hi ha la realitat de que tenim ben interioritzades, però sense consciència, una relació molt concreta amb cadascuna de les coses del nostre entorn quotidià, coses que aparentment sí que coneixem. El nostre cos, el nostre cervell, el sistema nerviós reben sense parar inputs que han d'anar assimilant, d'olors, de gustos, d'energies de tota mena que captem, de sensacions del que toquem i del que ens toca. La nostra convidada d'avui ha après a tenir consciència d'aquestes sensacions, perquè n'hi ha moltes que li fan mal. Ella té una sensibilitat molt alta a coses que ens afecten a tots, però que molts de nosaltres ni detectem. I és ben cert, ens costa d'acceptar i encara més d'entendre el que viu un altre si nosaltres no ho hem viscut. La qüestió és que sigui nou per mi, em dóna dret a dubtar de la saviesa de qui ho està experimentant? No té cap sentit. I ho fem sovint. L'escolta profunda de la seva veterania assolida ens pot ajudar a obrir la nostra ment i a replantejar-nos petits, grans canvis a la nostra vida quotidiana. Em dic Helena, tinc 62 anys i he nascut en un poble de l'Alta Ribagorça, al Prepirineu. Visc en un modest mas situat dins l'àrea del Parc Natural del Montseny. I visc sola i quan la feina li permet, acompanyada del meu marit. Ara no treballo i he treballat de professora a la universitat. He triat aquest lloc perquè és a la natura, és on visc i perquè és el lloc on en els moments més crítics de les meves afectacions de sensibilitat ambiental em vaig alleujar. Soc filla d'una família nombrosa, érem 8 germans i amb uns pares que ens estimaven molt i una mare que ho donava tot per nosaltres. La meva infantesa, l'adolescència la vaig passar al poble i recordo això que feia molta vida al carrer. Per això va significar un gran canvi quan vaig anar a la ciutat per iniciar l'etapa universitària. Vaig estudiar biologia, enginyeria tècnica agrícola i recordo amb molta estima la meva primera feina a una escola taller d'oficis a la Seu d'Urgell i finalment vaig acabar treballant a Barcelona a l'Escola Superior d'Agricultura amb docència d'assignatures d'elaboració d'aliments i ho explico perquè va ser allà on en poc temps, en molt poquets anys, vaig començar a sentir a preguntar-me a mi mateixa què em passava. Doncs em considero una ànima tocada perquè vaig passar molts anys de patiment amb tot el que em passava i perquè vaig trigar molt a posar nom a aquestes afectacions, sensibilitat ambiental, les sigles que és SSC, síndrome de sensibilitat central, que al final volen dir que són sensibilitzacions
que t'afecten, no?, al sistema nerviós central. I que hi ha una gran varietat, però les que m'afecten a mi eren sensibilitat química múltiple, electrosensibilitat, fatiga i d'altres. Per sobreviure vaig veure que havia de fer un canvi radical de vida, que era passar a viure sola, aïllada, la relació de parella agafava una altra dinàmica, moltes coses. Helena, ets un cas poc comú. Encara ara no hi ha proves concretes, analítiques, etc., que certifiquin la presència real dels síndromes de sensibilització central al cos humà. Fins fa poc no estava ni diagnosticat. Poca gent sap que ho pateix i no se'n parla gaire. Et va costar arribar a saber què et passava? Com ho vas saber? Bueno, en primer lloc, una cosa i és que quan parlem de síndrome de sensibilitat central, no només és un síndrome, no? Que són sensibilitats molt diferents, no? I, bueno, jo el que veia que olorava coses que els altres no oloraven, però no sé, no? Pensava que també era normal, O també notava, doncs, sensibilitats als sons, que hi havia sons que, per exemple, a mi m'irritaven molt i als altres no els hi feia res. I així van anant succeint diferents sensibilitats, però una de les que em va aparèixer també va ser l'electrosensibilitat, però sense jo saber-ho. Jo, per exemple, agafava un mòbil i parlava i notava, no sé, que em passava alguna cosa. Jo això ho vaig anar visquent, la primera fase inicial, que és suau, molt normal, bueno, com normalitat. Quan això incrementa, ja et fa sentir pitjor, no? Realment hi ha unes olors concretes que et molesten molt, com si t'estiguessis enverinant, O sigui, és molt divertit olorar xocolata, però potser si jo oloro un suavitzant que no em deixa respirar ja no és tan divertit. I així va anar incrementant. I arriba un moment que aleshores sí que tinc un neguit i vaig preguntant a metges o a gent i no em sabien dir res. Jo pensava, és normal. Mira, m'afecta això i ja està. Total que al final, molt al final, però passats anys i anys, sí que va haver un metge que em va posar nom i em va dir que tenia sensibilitat al sistema central i que em passaven aquestes coses. Però va ser molt llarg. Uns quants anys? Uns quants? Mira, jo vaig començar, diria que uns 20 llargs anys. Sí, molts. I com vaig gestionar aquesta incertesa i aquest temps sense respostes? Quan va a més, i et diré una cosa, que això que t'estic explicant va acompanyat d'una discapacitat orgànica molt forta. Vol dir que et passen moltes més coses de les que t'estic explicant, no? I també a nivell cognitiu, Vull dir que quan veus que a més no pots executar coses, no pots fer segons què, t'afecta molt laboralment, per exemple, sobretot. Laboralment baixes el teu rendiment, però tu no és que baixis el teu rendiment, al contrari, treballes molt per mantenir aquest rendiment. És que si a tu et va costar saber que tenies alguna cosa, al teu entorn encara li deu costar més, suposo, no? Per exemple, jo penso, per exemple, l'associació de l'ictus a mi em va obrir el món, perquè tu t'agafa alguna cosa i caus, i entres a l'associació i et trobes amb un munt de gent que entenen el que t'està passant a tu. Però tu això no ho tens, perquè sou tan pocs
i molta gent ni ho sap que ho té, No. no? Jo, Llavors, el teu entorn com ho valora, això? Com ho podem entendre, això? Com Sí. et trobes amb l'entorn, diguem? bueno, em vaig relacionar molt. Hi ha una part que et comentaria que és l'entorn metge, que també és un capítol curiós, Sí, també el parlarem. però també l'entorn familiar era realment com molt complicat, no? Perquè al final, per exemple, el tema dels suavitzants, jo vivia a Cornellà, al pis, tenia un balcó que la veïna es tenia roba i un terrat que també es tenien roba. Pues jo olorava tant i quina reacció tenia jo a l'olorar-ho? Jo olorava com 300 o 1.000 vegades més. Aquest olor al cos l'identificava com a tòxic. Jo és com si estigués tragant alguna cosa que em morís. Doncs el meu cos em protegeix i no respiro. En certa manera, la família, els amics t'acompanyen, però no, tampoc entenen. No ens ho acabem de creure, no? No. El dia que vaig saber que jo era la que tenia una informació incorrecta, això també va passar molt temps. Sí? I en l'àmbit sanitari, com està el tema? Tu vas a qualsevol metge, qualsevol infermera i li dius que tens el síndrome de sensibilitat central, saben de què va? Et diria que, per exemple, que molts metges no ho saben, no? Però i molts especialistes tampoc. Jo, quan, per exemple, parlava una fase ja intermitja que parlava amb el mòbil, m'inflamava aquí, com una Àfrica, i em quedava com sense escoltar, com si hagués aterrat un avió, no? Pues, clar, això ja va ser una situació curiosa, o posar-me vermella. Doncs, en l'àmbit sanitari, no sé, jo li vaig comentar al meu hematòleg, que sap moltíssim del linfoma, però em diu, ai, no sé, no sabia. Vaig anar a un especialista, també d'otorrino, i tampoc. Vaig anar a un dermatòleg i em va posar nom a això, no sensibilitat, i vaig estar 80 dies prenent antibiòtics diversos i tal. Vull dir que això és el que em va passar. Una vegada que saps que tens el que tens, no canvia molt. Ho dius i tampoc s'entén. Però sí que t'he de dir que, estic molt agraïda als metges que he tingut d'atenció primària, la metgessa, per exemple, ara o a l'anterior, una vegada ho expliques, un molt interès i jo m'he sentit molt acompanyada, sí, però moltíssim. I a nivell cognitiu, quines afectacions tens? Bueno, per mi aquesta és la que diria que és la que jo no he aconseguit encara millorar i tal. Però al principi te n'adones que és la més dura, de que vols fer coses i és que no executes coses. Això és duríssim. Has de fer, no sé, una millora. Dius, per què no ho faig? O amb tu vaig parlar i havia de treballar, potser volia consultar algunes coses. No ho fas. I això et fa patir. Però també et diré que et falla la planificació, el raonament, és molt dur. I una de les que és molt dura és la memòria. És no parar de pensar, no podia concentrar. No saber què et passa, tot sí. això. O sigui, que hi ha un abans i un després d'haver incorporat en el meu grup de persones que jo vaig unir d'especialistes, quan vaig incorporar un psicòleg, i en concret un, on deia, és un iaio que tal, que ha estat 40 anys, doncs va ser clau perquè em va ensenyar a dir, mira, primer de tot farem que no pensis en tot el que passa, ja veuràs com gaudiràs, ja veuràs com dormiràs. Jo no m'ho creia. I realment, si no arribo a incorporar aquesta persona amb el meu equip... No t'hagués sortit. No. I va ser ja un millorar de moltes coses. Sí. Està molt bé que diguis això, perquè a vegades ens fa por anar al psicòleg. I a vegades, i quan és necessari, hi ha de ser.
El que passa és que la gent et diré que moltes vegades, si jo ho explico, et diuen, veus com era psicològic? I jo, no, Ja, no va per aquí, no va no? per aquí. Tu dius que has sentit molt patiment. Què és el patiment? Crec que també com la sensibilitat, qualsevol, també hi ha graus de patiment. No, no. ¿vale? No, però és important. Però hi ha una fase que podem sentir moltes persones, a mi em va passar, i no ets conscient de que estàs patint. Després hi ha un patiment que és, per exemple, que m'ha passat quan arribes al grau màxim d'electrosensibilitat, el màxim, hi ha com 3 fases en tot, però hi ha una que ja al món on estàs és que no pots fer res per evitar el que t'està passant, el dolor físic també, moltes coses. I el patiment està relacionat amb la por? Què és la por? Jo crec que sí que hi ha patiments relacionats amb la por, segur. Jo, per exemple, m'ho veig que en moltes etapes d'aquestes malalties, sí, vaig sentir por i no vius. Sí. Vull dir que la por sí que et pot fer, passar-ho molt malament, però a part, no sé, no pensant que hi ha pot haver-hi una altra realitat, un canvi, sí. I això de la sensibilitat està reconegut com a malaltia? Al clínic hi ha un departament. Sí, a Catalunya hi ha 18 unitats, no?, que treballen el síndrome, no?, de sensibilitat central, però no està reconeguda, la electrohipersensibilitat no està reconeguda com a malaltia. I això fa que, no és broma, que moltes, com ja majoritàriament som dones, doncs és molt complicat. Quan vas al metge tampoc sap on escriure quina malaltia que tens, però després, en el meu cas, quan no podia treballar, a l'INS també costa de reconèixer molta gent, ha d'anar a judicis, i vull dir que per tot que, no sé, alguna millora que et podrien, algun ajut que et podrien donar, doncs canvia molt i no està reconeguda. És com, són símptomes emergents d'ara, però que no s'ha reconegut encara com a malaltia. I creus que tenir això t'ajuda a escoltar-te més a tu mateixa? Escoltar el teu cos, el teu cervell, acceptar el que està passant així? T'ajuda a fer una escolta profunda de tu mateixa? En part, quan prens consciència de que el cervell, además llaman un sistema central, yo ya el comparo como un ordinador, Sí. Sí que saps que l'has de cuidar. Sí. I et sents jutjada? Creus que l'altra gent escolta bé això? O quan expliques així en general diuen, ui, aquesta té manies, que no sé què, tal... Al final, al meu voltant et podria dir que igual com que hi ha 2 persones que m'escolten i que a més no et jutgen, però crec que et poden escoltar, però no sé, jo a la meva família, clar, les proposava millores perquè, no sé, parlant amb metges que estan investigant, veus que és una cosa també que afecta a tothom, no? Però veus que vas a casa i veus que no sé, no. Són millores molt concretes que podem fer a casa i no ho fan, no? I aquí hi ha molt desconeixement, jo la primera, de que som gent que no volem res, ni tecnologia, no. La volem tota, però que no sigui inalàmbrica o fent un bon ús. I no, a mi no s'escolta, i et diré que, per exemple, de vegades jo quan vaig pel carrer i veig a una persona o al tren o parlant amb el mòbil, amb l'orella, jo penso, a mi em fa mal, però no m'atreveixo a dir res. I per què deu ser que no ens creiem el que ens està explicant una altra persona? I que tu ens estàs dient, això a mi em fa mal, vigila. I nosaltres diem, ui, aquesta. Per què passa que això?
que no ens creiem d'entrada les coses que ens diu un altre, ni que hi tingui experiència. Per què deu ser això? Bueno, jo crec que hi ha diferents factors, no? Que a lo millor la gent ho sent a un nivell 1 i no és conscient de que això, si no ho fan bé, pot derivar a el que m'ha passat a mi, no? Sí. Però l'altre dia, per exemple, una noia jove que tenia una nena, bueno, un bebè, parlàvem d'això i em va dir: Helena, és que nosaltres hem nascut amb el wifi i, clar, no sé, vull dir que la societat o els polítics, jo crec que tampoc han treballat al qüestionar si aquestes ones tan diferents artificials que tenim i van a més, si és correcte o no. O sigui, no és que ho digui jo, a mi no m'ho creuen, però és que ningú, els que haurien de treballar tampoc treballen això. I no reps un missatge de que el mòbil has de fer un bon ús, o millor tancar la wifi a la nit, no posar el despertador, el mòbil com a despertador, no sé. Això és el que tu pots fer a casa, però a més ja, no sé, no hi ha cap missatge. Ara comencen a les escoles perquè s'han adonat de l'addicció, però no de la part, a lo millor. Bueno, ja comencen a qüestionar una mica. Intentant anar més enllà del que et passa a tu, això és general. O sigui, quan algú té una experiència de vida molt clara de qualsevol cosa, qui no ha viscut posa en dubte el que és d'això. I per què ens passa això? Per què som tan tossuts, no? O comodons? O pot ser que darrere tot això hi ha pors també. No ens agraden els canvis. És que, bueno, és com dius, que les coses que no hem experimentat, pues, de vegades o no les entenem o és veritat que tendim a dubtar que hi ha... O jutjar. Sí, no sé. A veure, doncs, Helena, resulta que al final de tots aquests anys de tot això has decidit venir-te'n aquí a viure en plena natura. És una decisió de vida molt important. Deixar la casa, la família, la feina, l'entorn. Com vas arribar a aquesta opció? De deixar-ho tot i venir-te'n aquí sola? En primer lloc perquè quan estava en aquesta fase tan alta d'electrosensibilitat allà a Cornellà, a la ciutat, ningú et diu que pots millorar. No, o sigui, és una malaltia o una afectació que tu estàs, que dius, però és que no puc viure aquí. Bueno, que ho passes molt malament i ningú et diu que pots millorar. Comences a arreglar, per exemple, la teva casa, et diuen, no, pots apantallar, pots posar cortines. Ja, però jo arreglo casa meva, però el veí, l'altre, si no canvien, també tot t'afecta. O sigui que al final em trobava que, per més que jo millorés coses de la casa, jo regalava coses als veïns, telèfons, però no hi ha una millora d'un edifici d'on vivim, era molt difícil. I a més eren diverses les sensibilitats i era, en sèrio, o no poder viure, perquè no pots viure d'aquesta manera amb aquests dolors, amb tot, o buscar un lloc. I va ser això, no va ser fàcil, intentar... Fa por fer aquest canvi? Bueno, et diré que va ser com una decisió de vida. No és com dir, plego, en sèrio, és que no pots. O surto d'aquest lloc on em produeix tanta sensibilització, no? I no sé, jo crec que vaig optar per buscar un lloc. I t'has sentit acompanyada fent aquest canvi per la família, pels amics, o potser estàs trobant gent nova que esteu buscant camins al mateix camí de diferents maneres, o descobreixes i t'envoltes de gent sàvia en el mateix que tu. Parles l'altre dia em parlaves
Ceferino maestro, no? Sí. Però si t'estàs creant com un món nou de gent sàvia, et sents acompanyada fent aquest canvi? Bueno, si no et sents molt compresa quan tens amb la malaltia, jo crec que fent aquest canvi, bueno, jo em vaig trobar, diria que sola, Sola. Vol dir, primer, al trobar un lloc que fos compatible en seguir mantenint una relació amb la parella, vol dir que no et pots anar molt lluny, no? Busques un lloc, buscar, en un moment que realment et trobes malament. Doncs, si analitzem que jo havia de trobar un lloc a la natura, però és relatiu, la natura sense... No. No és tan fàcil, perquè unes antenes o Ja. una zona que no tingués una radiació d'aquestes artificial elevada, que no hi haguessin wifis i tal, no era fàcil. I quan vaig trobar el lloc, que era car destartalat i tal, pues tampoc ningú em recolzava, no? Vaig haver de fer l'impossible per poder venir aquí. I ara sí que la gent està... Bueno, ara sí que m'acompanyen, però va ser un moment de solituds i també era un moment que reflexa, pues, cuidado, gràcies a que vaig trobar aquest lloc, que vaig a poder aconseguir uns recursos econòmics, que no era fàcil, vaig a començar una nova vida, però si no, jo no hagués tirat endavant, i sola. I què t'aporta la natura? És una necessitat? És un medicament per tu? Mira, la natura, pensant en les sensibilitats, d'entrada, comparant amb el que és la ciutat i tal, pues, no tens aquesta part de contaminació química, que és molt important. Però la natura també té que et convida a fer una vida més saludable, a caminar i tal, però... I també per la sensibilització, la part d'electrosensibilitat. La natura a mi em convida a anar més tranquil·la, és com que puc fer una meditació continuada. M'ajuda molt a no pensar en el que realment em passa, la vida, els problemes, què passarà quan sigui gran... Desconnectes molt. I jo crec que això és molt terapèutic. Tu em vas dir una frase que em va quedar, que és que viure sola a la natura, sense efectes, et permet millorar les teves discapacitats. Vivint així, et pots organitzar. I això és molt profund, això. Sí, perquè si vivint no saps ni qui ets, i vivint aquí et pots centrar, és viure, no? Sí, però diguéssim que també és molt dur, perquè no sé, és un canvi de vida radical i fas un aïllament social, de moltes activitats, de moltes coses, no sé. I, jo, al final, va estar bé que també, per exemple, la meva parella s'il·lusionés pel projecte, no? Li agradés, però, no sé, descobreixes també una altra vida i unes altres coses. Sí. Però també té una part que, vull dir, jo no et vaig dient que és dur, al contrari. El que intento és pensar en la part positiva i també quan veus que millores, la millora sobretot, no la cognitiva l'he de treballar, però l'altra, jo ara torno a la ciutat i quan anava al CAP no podia estar a prop d'un router wifi i ara, ja sé la zona on estic. Jo a l'Hospital Clínic vaig haver de fer tractaments amb apantallament o no podia entrar a la consulta on no estaven tots. I ara ja veig que vaig millorant i això també fa que li doni gràcies aquí on estic, sí. Estàs fent un camí molt llarg i profund.
suposo que encara estàs ennuvolada, ens ho has dit, i que tens molts interrogants oberts. Has après molt i estàs aprenent molt, en molts sentits. I sabent que aquest síndrome de sensibilització central i tu sempre més viureu junts, pots pensar o pots saber com voldries que fos aquesta vida nova que t'estàs creant? El que et puc dir que ara estic en una etapa que no sé si és que no vull, jo crec que no vull pensar en un projecte global i d'una nova vida perquè que abans parlaven de pors, a mi em queden pors, Molt bé. I una seria la por a pensar en un futur, perquè ara estic molt bé aquí, però, bueno, que no sé, hi ha aspectes que costen, no? Però no ho penso molt. Mira, d'entrada encara estic en la fase d'intentar com programar el dia i no treballo un projecte encara global a futur ni... Sí, viure bé el dia a dia. Sí, intentar, el meu objectiu seria intentar en la planificació que fas mantenir la constància en coses que et van bé, anar incorporant activitats, coneixements, però crec que ara que has plantejat això, crec que parlar molt d'un projecte com més llarg, pues, encara crec que és una de les pors que tinc i no la treballo. I per acabar, Helena, moltes gràcies per haver compartit aquesta saviesa, la que normalment no solem explicar al món. I ara sí, donem la paraula al convidat cada dia. Si tens alguna cosa que vols explicar o comentar que no d'això, i si no, ens comentes i el regal que ens has preparat relacionat amb aquesta conversa que hem tingut avui, què ens regales? Bueno, aprofitaria potser aprofundir alguna de les coses que hem comentat. Jo he sigut afortunada de poder trobar un lloc com aquest i poder tenir uns recursos econòmics, no? I ja sé que en aquesta societat el tema, per exemple, vivenda i tal, és molt dificultós per moltes persones. Jo a totes els desitjo el millor, però sí que m'agradaria que les persones que pateixen electrosensibilitat, primer que no arribin a patir-la a un grau màxim, però les que es troben en un grau màxim, que poguessin tenir un lloc on realment es respectessin valors de radiacions i poder fer una estada. Canvia molt saber que pots anar, no te treu patiment i tal. Jo crec que hi hauria d'haver un lloc reservat amb baixa radiació per persones que poguessin anar com a millorar. És molt important. I el segon prec que faria als polítics, a qui pot, que escolti els científics, que miri com estan treballant altres països i, jo convidaria a les escoles, als hospitals, a molts llocs, a la nostra casa, a anar treballant a la millora d'aquesta exposició. Això ho faria. I de regal, primer els recomanaria el teu llibre. No ho dic, perquè realment hi ha coses comuns a totes les afectacions i malalties que si les treballes millores. Sí, per això ho recomanaria. I segon, el regal que faria és convidar la gent a visionar, a veure un curt que es diu És el progreso estúpida, que està a la xarxa, penjat per una confederació d'associacions que és Confesc, i parla d'una noia, descriu el moment d'una noia que pateix sensibilitat química molt alta. És molt bonic de veure. Jo no faré un spoiler, però sí que diré que em vaig emocionar, em vaig sentir molt reconeguda i res, aquest és
el meu regal. I a tots vosaltres, moltes gràcies per ser-hi i fins la propera. Thank